El 30 de novembre de l'any 2000, les esglésies romàniques de la Vall de Boí van ser declarades Patrimoni Mundial per la UNESCO. Aquest fet històric va despertar la consciència de preservar no només el patrimoni material, sinó també el patrimoni humà, conservar la memòria viva dels nostres avantpassats. Per això, l'any 2001, l'Ajuntament de la Vall de Boí, amb Joan Perelada com a alcalde, enregistra aquestes imatges, testimonis de padrins i padrines que ens expliquen les seves vivències, històries i anècdotes, contribuint així a transmetre aquest llegat a les següents generacions. Si visqué amb molta pena, perquè les homes treballaven molt, i les dones igual. Les dones també ajudaven els homes a fora, a veure d'on van esquiar, fins allí teníem prats. I havíem de baixar l'herba d'allí tan lluny. I bueno, amb tota la pena que es pogués pensar un. I ho havíem de fer, perquè no teníem res més per viure, per tindre els animals que teníem, i els animals ens feien viure. Havien del bestiar més aviat. El que no tenia, com ara molts que es casaven, que diuen cap a cap. Cap a cap volia dir que no tenien lloc, no tenien casa. No tenien casa llavors. I llavors a l'hivern, a l'estiu, on se n'anaven començaven a segar, alfarràs potser. Anaven a segar i fins que arribaven aquí, que era l'últim que se segava, que era al setembre encara segaven, llavors diuen garbers. I llavors ja es ganaven un sou. I a l'hivern se n'anaven a guardar el bestiar, feien bestiar, llavors en tenia quasi tothom. El reunien amb 2 o 3 colles i feien pastors, feien ramats, i se n'anaven per avall. I les dones a casa, cuidar, si tenien una vaca o si en tenien 4, o el que tinguessin, cultivar lo de la casa. Llavors s'hi llaurava, s'hi sembrava patates, s'hi sembrava blat, s'hi collia patates i blat pel gasto, normalment quasi totes les cases. I llavors baixàvem a davall perquè allí érem els pastos, arrendaven partides i si no n'hi era prou, arrendar a falsos als patxesos i així érem de passar l'hivern. Que nevava molt més cara, perquè ara ja fa uns anys que aquí mig metre de neu és difícil que s'hi vegi, que el trobem. En canvi, llavors sí, mig metre i més. No, l'algun tenia vaques, l'altre tenia eques, l'altre tenia ovelles, i, clar, com que no hi havia res més que això, no marxaven la gent. Així com ara se'n van cap a tota part del món. Però llavors on havien d'anar, pobrets, si no sabien on anar. Replegaven el blat, havies de segar, portar les garbes, mallar, pentar. Hi havia molta feina llavors. Dallo el maití i de tardi la replego, la giro i ja faig cargues per demà al maití, per l'endemà, perquè el cavall que tinc amb la fresqueta ho faig millor, no piquen tant les mosques i pare més per carregar-lo, i ho faig així jo. Sí. Mira, teniu manzols, tothom tenia animals a casa, diguem, machos pel treball, tothom tenia 2 o 3 animals pel treball, I ens va tocar de fer un tirineu, per arribar a baix, per baixar la llet, que ens pujaven a buscar la llet a bullir, i per la pisteta que hi era sacar la neu, que no hi era cap pala, no hi era cap pala per sacar la neu. Mira, això és una cosa també forçosa, Ficàvem 3 animals, i el tireu al radí i allò feia la ruta i mira, allò mos d'això, que sí. Que es diu Casa Veneria, encara existeix tant, tenen un súper inclús. Tenien una colla de machos que diari anaven a Pont de Suert i pujaven, dinaven a Pont de Suert, carregaven la carga i la pujaven cap aquí. I aquí venien, inclús a l'estiu pujaven els que pujaven al balneari de Caldes amb anganilles i sella que posaven les cavalleries. Les anganilles utilitzaven les senyores i els senyors sella. Mira, d'aquí agafàvem un animal, el carregàvem de 2 sacs de patates i anàvem al pont 5 hores de camí de baixar i 5 de pujar. Aquest animal, quan arribàvem al pont, el descarregàvem. Ens pesaven les trumpes a la casa, en una botiga que se'ls quedaven, ens quedàvem amb oli, ens quedàvem amb arròs, ens quedàvem amb sucre,
bueno, tot el que necessitàvem a casa. Bueno, quan havíem fet la feina, tornàvem a carregar els animals i tornar a agafar el muntante i 5 hores més de camí. Quan arribàvem a Barruera encara anàvem tirant, però quan havíem d'agafar la de Barruera, la pujada de bullir, els animals feien pena. Jo he anat al Pont de Suert a peu, amb el meu pare, sortir de casa amb un roquet que tirem per anar a buscar una cargueta, mira, una mica de sal, una miqueta de vi i la cargueta, i tornar a tants de la nit a casa, perquè eren moltes hores de camí, i tant, i tant. A peu, amb una cavalleria que normalment a cada casa hi havia cavalleries, doncs agafava, suposant més que burros, agafava el burro i anaven a Pont de Suert, anàvem, que jo també ho he fet, carregàvem per la setmana, suposant-ho, per 15 dies. Pujar la sal, pujar el vi, pujar, en fi, la sopa, l'arròs. Tot el que aquí un no hi era, ho tenia que traslladar d'ell aquí, ho de Tagull aquí. Sortia a les 5 del matí a l'hivern i tornar a la nit, de nit, 10 hores. Això per descansar, que la setmana, després d'haver passat la setmana treballant, era esclava la vida. Però érem més valents, més valents que ara. Vam marxar amb un de Cardet, que vam comprar 400 corders així per la vall, per la comarca, i era allà a l'estiu, i es van portar a Grialó, allà vora Lleida, a Sant Lleida. Bueno, i vam marxar, vam posar a caminar molt, 5 o 6 dies. Un any m'hi recorde, un dels anys que érem a cada carrera, que vam estar 11 dies de viatge. I mos van néixer a la ratlla 150 corders pels camins. I que a vegades que portàvem 7 i 8 corders al coll, com podeu, perquè no podem caminar. Doncs mira, a 12 anys em van posar el moralet al coll i amb la bestiar cap allà baix amb el partit. Una setmana de baixar per la cabanera i d'un set fer bé de nit allí t'eres de quedar. Tot l'hivern. Hasta que pujàvem la bestiar t'eres hasta allí, no és com ara que pugen cada setmana. Anàvem de cabanera, llavors anàvem a peu. A la tardor baixàvem i a la primavera pujàvem. Sí, sempre érem 2 o 3 o 4, depèn. I així passàvem l'hivern per allà baix. Vaig estar a Raimat, vaig estar a Aitona, a molts pobles. Feia de pastoret. D'hivern anava baix a més vells, a la terra plana, perquè així no podien viure per la neu, amb el bestiar baix. Sempre érem aquí a la plaça. I mira, jugàvem mentre nosaltres a córrer i hi havia uns roquets així com la meitat d'aquest, com aquest dit, diguem. I hi havia de ser 5 d'aquelles pedretes. I llavors jugàvem. N'hi tiràvem una i en acabat agafàvem les altres i anar tirant i anar jugant. I després, anàvem cap allà, aquí al darrere del poble, que hi ha la Santeta, que en diguem, que hi ha un carrer molt bonic, i allà s'hi surt a la vista de Boí, Barruera, i davall. I hi ha un pilaret que hi ha una Mare de Déu. I allí jugàvem als cartes. Això els diumenges. Els dies de cada dia no ens deixaven anar. I els dies diumenges ens deixaven anar. I bueno, tot el que fèiem, no teníem res més. Bueno, pues el xoc especial era la curra que dèiem, i fèiem un colot allà al mig de la plaça i en acabat la curra, sí, en acabat els bitlles, també era guapo, també jo, era prou fet, era el curro i ficàvem la cordellera dels bitlles a veure si qui anava, claro. A vegades dèiem que fèiem casetes amb pedres, fèiem habitacions, posàvem una altra pedra per al llit i fer casetes així, o jugar als desllibrats que dèiem, mos amagàvem i un altre mos buscava, què sé jo, a la volanxera. A la volanxera, com s'hi jugava la volanxera? A la volanxera mos agafàvem les mans i posant un al mig amb ulls tancats i llavors un l'era de tocar i ell era d'endevinar si l'era tocat. Ai, pobra de vostè, nosaltres jugàvem amb una pilota que ens fèiem de roba dolenta. Posàvem alguna a dintre de, no sé de què, de llana o alguna cosa, que llavors
A cada casa d'aquí hi havia bens, alguna vaca, cabres i coses d'aquestes. A cada casa n'hi tenien, es visqueva d'això. I llavors pues, la canalla jugàvem amb això, a futbol, i en miràvem a veure si pilotades, però de roba, Res, perquè de l'altre no ni es coneixíem. Coneixíem que hi havia unes pilotes per jugar a futbol, però que nosaltres no es podíem adquirir. I jugar, donar voltes, jugàvem, suposant, a conillets amagats, que es deia, ens amagàvem i a veure si ens sabien trobar els altres, en fi, coses d'aquestes, per al poble i per fora del poble. I alguna vegada ens tiràvem pedres l'uns amb els altres. També arribàvem a enfadar-nos, com és normal, de petit. Si es podeva, anàvem a repàs. Hi era algun mestre, alguna persona que sabia una mica més, amb algun forestal que era estat presí, i amb el capellà del poble, el mossèn, anàvem a repàs. I jo crec que allò era potser quasi el que més temps vam tindre per aprendre, perquè anàvem un parell d'hores a la nit. Jo tota la vida hi he vist estudi, i nada menys que anàvem una trentena a estudi. Mira si d'això. Però el que passa és que llavors hi anàvem molt poc. Sí. Quan jo tenia l'edat escolar, bueno, ja potser tenia 9 anys, llavors se va crear una escola, tot de nens de coll, sí. I eren moltes cases obertes, no? Sí, llavors cap allà potser 25, no sé. Jo estudi vaig anar a Trem, ja quan tenia 17 anys. Allí vaig aprendre les 4 punyetes que sabia. Quan s'hi casava una mossa, l'anàvem a rondar i li cantàvem les gotes. L'anàvem a rondar i aleshores ens invitaven. Ens feien un invit d'això i anàvem tots els xicots i el pare d'aquest tocava l'acordeó i els altres cantàvem. Que en sabia, el que no en sabia també cantava. I mira, els mosses. I aleshores la casaven i la que anava fora li feien una arcada allà baix al sort del poble. Li feien una arcada amb flores i amb d'això i quan sortia del poble tiraven un tiro i li despediven ja. Sí. A Durro se feien moltes professons, perquè es feia la de Corpus, la del Roser, la de Sant Antoni, la de Sant Isidro. Encara potser n'hi havia més. Començàvem el primer dia de la Quaresma, l'Ajuntament ens donava un quarteró d'anís. Un quarteró d'anís, que ja sabeu el que és l'anís d'antes, d'això. I les dones passaven pel poble, com que cada casa pastaven, i feien coca. I la coca aquella, doncs, me'n donaven una, i amb l'anís aquella al matí ens menjàvem la coca. I quan començàvem, viva, viva María, viva el Rosario, viva el Santo Domingo, ¿quién la ha fundado? El dia de Nadal feien ball sempre, feien 8 dies de festa, fins. Llavors, el dia de Nadal feien missa de gall, anaven a missa, sortien de missa. Llavors, tots tranquils, després de dinar, tocaven el rosari, anaven tots a rosari. Si feia bon temps, se n'anaven cap al racó, que diguem, cap a la Solana. I després se'n venien cap aquí i van comprar una gramola i ballaven amb una gramola. I el sogre era músic, llavors feien ball. Per Cap d'Any fèiem un sorteig estic de Xuquín. I estic, que aleshores ens demanàvem una capseta de pastes i ens hi juntàvem els mosses, els padrins, ens ajuntàvem i aleshores sorteàvem. I sorteàvem i a la que tocava, no t'hi penses pas. Diuen, Jaume de Conilla, Jaime Blanc, avui li toca Montserrat de Morera. Jo marxava cap a d'això, cap a de Morera, dic, ja teniu nòpio. Bueno, hi era el nit nou, lo donava tots els padrins, el que feia de padrí,
Ui, això era una il·lusió grandíssima. Anàvem la canalla amb la panereta a buscar el ninou a la casa. I aleshores a casa feia un gran esforç, t'hi ficava el que podeva, perquè no podies anar a comprar, no hi havia botigues, i t'hi posaven coses del país, nous, avellanes, pomes, que les pomes també s'hi guardaven. A la millor t'hi posaven, era una padrina, t'hi feia uns mitjons i te'ls hi posava. Total, un mel, que es compliqués la cistelleta. Quan marxàvem la canalla, portàvem la cistelleta a la mà i ens miràvem, tu què hi portes, i jo miràvem a veure qui la portava més plena i tothom procurava que la cistelleta s'emplenés. Era també molt bonic, una cosa molt maca. Sí, molt. Però mira, et donaven golosines i coses que no n'hi era llavors, no menjava res. Sí. Cada un anava a buscar-li nou a la padrina. Feva una professor per tot el poble i començava aquí amb aquesta paret i ficàvem cobrillits i ficàvem mantes boniques mostrellades i ficàvem llençols brodats a mà que brodaven les dones en aquell temps. Ara no fan res dones. Aquí fèiem un altar i aquí d'allà d'aquesta casa n'hi feien un altre. I anava baixant cap a baix a la vora de l'església i tot eren altarets que feien perquè era corpus. I tots els carrers tots enramats de flors. I anàvem per aquests prats d'aquí dalt a collir flors i qui més bonic ho podia fer. Que era molt bonica aquella festa, l'han tret. I nosaltres la trobem molta falta, aquesta festa, perquè com que l'havíem viscut tants anys. Per Corpus també es feia una professor molt maja, perquè guarniven tots els balcons, cada casa al seu balcó hi posaven les robes bones, per exemple, cobrellits, mantes i als carrers també s'hi guarniven el carrer. Perquè anem a suposar a baix de la creu que diuen, allí posaven una tauleta i amb uns d'això i com passava allí la professor paraven. I feien d'això, el capellà de la benedicció i això. Aquí mateix a la cruz de cada conilla també. Aquí dalt a l'altre desvio també. Posaven una tauleta i paraven a tots. I s'arribava a la capella. I allí a la capella s'hi paraven un ratet, s'hi tornava a girar la professor i ja està l'església de baix. I el crucis d'abans es feia el dijous, no el divendres, cap allà entre 9 i 10 del matí, a hora solar, no a l'hora d'ara. Es feia el Via Crucis, començava l'església, s'anava fins allà al pont del riu, estava a l'encavall allà a la Mola, i allí s'acabava el Via Crucis i es tornava a girar cap a l'església. Llavors s'hi diu el rosari. El rosari s'hi cantaven les novenes, però el que passa que ja no me'n recordo. La gent s'hi portava la peaina, com ara porten, les priores, i s'hi portava hi anava Jesús amb la creu, el coll. La gent també s'hi movia bé, això, o sigui que es feia una mica d'una altra manera, més de poble, es feia la professor cap a la capella de dalt, de dalt cap aquí baix, allò no es tocaven les campanes, no ara potser tampoc. Aleshores s'hi feia bé a la professor, allò que diuen de matar els xueus, matraques, massoles, fer un soroll a l'església i pels carrers. El que era molt guapo, si t'ho era Carnaval. El Carnaval era molt guapo, Passàvem la plega per tot el poble, l'un t'hi ficava mitja dotzena d'ous, l'altre t'hi ficava un tall de cansalada i botifarra blanca, o negra, un buixell en guanissa, i explicaves molta cosa. I en acabat, demà o de per demà, se feia el sopar, tot el poble, i molt, i també se mascarava, i l'un se vestia de soldat, l'altre de senyora. No, era molt maco, el que passa que això s'ha perdut molt. Ui, per Carnaval fèiem la festa de l'any grossa. Esperàvem entretindre les dones per aprendre's l'olla. Jo penso que tothom participava una mica i potser hi havia dones que ens agradava que es prenguessin l'olla. Ficaven l'olla al foc, algunes no, perquè mos caçaven, però si podíem enganxar l'olla no mos agafaven i mos ho menjàvem.
posaven molt de tocino, del que les cases. I de vegades anava un a trucar a la porta, nosaltres ens ho combinàvem. I els altres entraven pel darrere amb una escalera, pujaven pel teulat i baixaven com podien per una finestra per prendre-li l'olla. I quan si ella dona, entretenint-la baix, si vedeva l'olla al davant, bueno, caçava per agafar l'olla, però que no ens podia agafar. Me l'emportàvem per això, nosaltres ho teníem estudiat per a poder, de la forma que ho haurem de fer. Ho fèiem i bueno, ens divertíem. I us ho menjàveu i li tornàveu l'olla buida? Sí, i alguna cosa se m'ho reclamava i ho donàveu. Diu, doncs dona'm una botifarra i una llengonissa i de més t'ho donem. I entre tots es replegàvem per fer un dinar, un sopar que ens menjàvem entre la colla. Allò era molt divertit, aquella, aquesta maca. Pues s'arreuniven tots els casats, diguem, jovens, i els padrins, les que no eren casats, i començaven per una punta per cada call, diguem, l'última casa que toca baix a vora del nostre campi, aquella casa en diuen cada call. Començaven per allí i passaven cap a la Llinça i anaven seguint tot el poble i arreplegaven ous, arreplegaven llenguanissa, arreplegaven patates, arreplegaven ous i en acabat anaven 8 dies tips amb aquella teca que s'arreplegaven. Es ho feien en una casa i tots ja anaven a menjar allí. I en acabat jugaven un músic, un acordeon que dic, d'aquestos, i vaig que te queríem una casa. I era una festa, pues, carnaval. Era una festa que feien molt bonica. Jo aquí un any m'hi van agafar, que estava treballant a Estidamunt a la vinya, i em van agafar a Estidamunt quan baixava, m'hi van agafar i em van posar a cavall al ruc, i cap aquí cada Jaumet, a pagar el beure. I llavors a Josep de Vidal també el van anar a buscar, que pujava a davall al Pedreño, que també feia llenya per allà baix, amb el ruc de Conrado. El van anar a buscar a cavall i cap a aquest Jaumet. I van fer entrar els dos rucs allà dintre d'aquest Jaumet. Allí amarrats al mostrador, i Josep de Vidal en pas descansi i jo a cavall, i allí, doncs, vaja, però que llavors hi feien bona harmonia. Si com ara la gent s'ho prenen a mal de seguida segons que bromes es gastes, doncs no, però llavors tots s'hi preneven amb bona harmonia, i no hi era no ho sé, l'envídia, que diria jo ara, com ara. Llavors hi era més bona fer la gent, i ho acceptaven. O per la falla amb un bastó, i en acabat també hi ha falles que es diu rantiners, que n'hi ha molts. Un tronc sec del pi, que llança molta rentina, i llavors s'ascle pel mig i s'arregla el palet i s'hi fica, s'aurís amb 3 o 4 escletes, llavors s'hi fica un retorn de l'ambre i s'atatxa i s'hi fica telles. I allò dura bastant. Quan s'enceneven les falles, que les falles tenen totes enceses, el majordom s'axinyollaven tots, però amb una fervor sèria, no t'hi penses pas, allí no sentives una mosca separada. I diuen el Pare Nostre. Diuen el Pare Nostre, quan han acabat de dir el Pare Nostre, doncs aleshores enceneven les falles, anaven cap al faro, enceneven el faro i veníem cap ací, amb la falla. Baixàvem per ací i estí s'hi cremaven les falles. Estí d'això. I aleshores la gent enferrades apagaven perquè mira, allà hi era una quadra, estí també hi era una quadra d'això, perquè no s'hi fiques focs els vells, i aportaven les ferrades però encendre es cremaven estí. Tinc 63 anys i els he vist sempre. Els pobles s'han corregut sempre. Jo hi he baixat bastants anys. I ara hi ha molta gent que el saben, jo, qualsevol. I el poble passa l'últim que s'ha casat. Sí. I sí, la xicota també, tots dos. Sant Isidro era patxès. I llavors anava a llaurar, igual com els homes d'aquí. I ara pues, encara li fan la festa per a aquest Sant Isidro. I que posen l'home que balla el ball pla, el posen com la representació de Sant Isidro. Tots els trastes que feia servir, diguem, Sant Isidro, el xou, l'arreu, la rella,
escorreixos, que això és totes coses que posaven per llaurar les vaques. S'ha de tindre molt coratge, molt ligero, perquè no et deixes prendre el garland, que porta el garland aquí detrás, i si es queden de donar 2 o 4 voltes abans de tocar el garland. Si te'l deixes prendre la primera no fa gràcia. I amb el bastó i llavors que jo ressumbava, puc dir veritat. O claro, si no te'l reneven de seguit. La coca de greix és un caldo ben bo, de tocino, de coses de tocino, ben bo, i llavors quan estava ja fet, colar, i tot bullint, tirar-la amb un trast amb farina, que s'escaldés la farina, i n'era que hi posaven tallers de llenguanissa, al nostre poble no, només això. I després, quan la collèvem, fèiem com una coca, com ara fan les... com se'n diu això? Les pizzas, així redones, i llavors ho sucàvem amb mel i ens collèvem amb una graella a la brasa. Feien crispells, també. Què és això? Crispells. Com unes pastes, però diferent. Agafaven una cassoleta i bateven ous. I tiraven un ratxet d'anís. I quan l'amassaven la pasta, que fos ben espesseta, agafaven una padella amb oli i amb una cullera que ja tenien expressa, per cada cullera s'hi feia un crispell, però eren bons perquè allò era tot natural. Ai, que bons eren. I en fan això, encara en fan prou les dones. Matàvem el porc al matí i les dones anaven a rentar les ventres i en acabat els homes descarnaven els porcs, triaven la carn per als xorissos, per les llenguanisses, descarnaven, hi havia cases els pernils, altres que no, tot el dia, i era una feinada grossa, tot el dia que s'hi posava. I en acabat feien els embotits, i encara ho feien amb les mans, amb uns embuidets. Oh, pobrets, que de pena. I ja emborxia allí, anant i ficant, anant posant, i costava molt allò. Quan matàvem els porcs, les costelles i la llenguanissa de freixura, n'hi fèiem unes cassoles així de grans, que allà a la nostra cuina encara en viuria 8 o 10, n'hi viuria allí, amb un palmar que són. Aquelles cassoles fèiem confitat, ho collèvem amb oli, i en acabat es ficàvem amb aquestes cassoles ben cobertes d'oli, perquè si no, si s'haguessin vist els talls, serien florit. I ben cobertes d'oli no passava res. I ja, quan no teníem res que no tinguéssim cap conill de casa o algun pollastre, ui, demà què farem? Doncs agafàvem un tall, sempre teníem tot l'any hagués confitat, i això era una cosa bona, que ens cuidàvem els porcs, les dones llavors. Teníem bons trossos de cols, patates, carbasses, bueno, d'ara diuen carbassons. I ens donàvem blat de casa del que collíem, i la pastura ben arreglada amb farinot del blat que teníem. Allò era menjar bo, que no menjaven res de dolent. El mostillo, les pans de cera, fer-los bullir amb aigua. I quan ja eren bullit, llavors allò colau. Encolat, i amb aquella aigua, que era dolça de la mel, posar-hi farina i ja passar. Que quedés espès com una crema més espès. Com un flam quedava d'espesset. Bueno, és que aleshores era tot natural. O sigui que els mateixos ganaders tenien l'interès que es fes la fira per portar els animals, perquè no passava a compradors com ara. I bueno, també s'esperava amb il·lusió perquè, així com ara la fruita, el que porten el temps a mà a les botigues, nosaltres pujaven uns de sopeira i pujaven millor amb un animal o dos, amb unes caixetes, i portaven figues, raïms de la comarca. Bueno, i la canalla allò ens feia una gran il·lusió i s'esperava amb deliri. I aleshores algú sortia que feia de carnisser, tallava la carn allí, te la feia coure, i bueno, se li donava una gran importància perquè a casa moltes coses no es teníem. I s'arroplegava tota la comarca, o sigui, més que res la vall. I s'hi portaven molts animals, molt més cara.
O sigui, allò era natural, era perquè necessitava fer la figa. Va arribar un grup d'homes que eren italians i, bueno, aquest home, l'amo, diguem, va llogar aquests homes. I era un home alt i nosaltres, com que érem jovenets, i aquí no ho havíem vist mai, portava unes polaines que semblava que era or. Unes polaines negres, però se veia la cara allí, de la lluentor que feien, i sempre m'ho tornàvem a mirar les polaines, perquè mos feia gràcia. I, bueno, llavors, aquest home va començar a fer treballar amb aquests homes que va portar. I feien unes vestides de fusta, unes viguetes així per davall per aguantar, que feien com una taula, i allí s'hi posaven ells a treballar. I trucaven amb uns martellets, a poc a poquet, no trucaven gaire fort, no, perquè potser tenien por d'arribar a les pintures i potser els havien esbocinat. Això me'n recordo prou, i totes les nenes d'aquella època, bueno, ja n'hi ha moltes que són mortes, però jo d'això me'n recordo prou ben bé. En acabant, es treien unes estovalles a damunt d'una taula i es posaven allí, perquè devia ser una cosa molt delicada. Es posaven allí i en acabat les encaixonaven i cap on es feien marxar, jo què sé, cap on això ja no ho podem dir. I carregaven els animals aquí al poble i baixaven fins a Poble o Trem, aquests animals, perquè no hi havia carretera. L'any 50 era Rei Mat, que va ser que va arribar a la carretera Barruera, que jo vaig comprar un company meu, va anar a l'Emili, que era la meva quinta, i jo li vaig comprar la bicicleta, que va ser la primera bicicleta que va arribar a Barruera, va ser la meva. Bueno, aleshores va vindre tota la gent aquesta que venien molt de la part d'Andalusia o Galícia. De sort crec que n'hi va ser, perquè la carretera es feia pic i pala i carretons. Va durar bastant. I, bueno, un treball fortíssim. Em recordo que allò que he dit al principi, que vaig estar a Lleida aquests 2 anys, de Lleida aquí posàvem 2 anys, 2 dies per pujar. Sortíem de Lleida amb el cotxe de l'Índia, fèiem nit a Pobla, i l'endemà arribàvem a la nit aquí, 2 dies. Que aleshores no hi havia la carretera, i quan va començar a pujar la carretera, llavors els camions que feien, que portaven la gent i algun traste, ornegoneres, el que sigui, ens pagàvem un duro o 2 pessetes, no me'n recordo ben segur, i els xòfers ens agafaven i ens pujaven fins on arribava la carretera. Malament, però fins allí anàvem amb el camió. Això va durar, doncs mira, cada any anava pujant fins que vam arribar al poble. Famílies enteres, sí. Es va ocupar a cada poble i eren 300 o 400 persones. I on visqueven? Ai, doncs mira, a Esparralines, on teníem més tocinos abans, llavors hi teníem un matrimoni a totes. I a dintre, a qualsevol puesto. Visqueven on podien, perquè no hi eren edificis nous, però hi venia gent amb famílies que avui faria molta pena, però aleshores ells estaven contents de poder-se ficar, millor en un lloc que hi hagués tingut vidells, s'ho arreglaven una mica com podien i allí visqueven. Això va durar, cada any s'hi va anar arreglant, hi va anar fent edificis, l'AENER va fer residències i ja s'hi van anar col·locant i sempre ha anat a més i encara hi va. Però aleshores hi ha famílies que ens coneixem encara amb la gent que van viure anys molt indeficients, molt malament. Però bueno, no sé què ho fa, que no coneixíem tant el bo i ens conformàvem més la gent amb tot el que podies trobar. La qüestió era poder-se ficar a cobert. I llavors l'home treballava als obres, la dona... La dona a casa. I els nens què feien? Com que portaven molta canalla, ja tenia prou feina per als nens, i tant. Molta gent d'aquesta de l'AENER, que al principi s'ho passaven molt malament, avui tenen una pensió dels millors que hi ha, degut a que la cosa ha anat endavant. I, clar, ara jo diria que al acabar els treballs, la comarca va fer falta llocs de treball
i la joventut dels seus pares, que els pares normalment s'han quedat aquí dalt, però la joventut n'ha marxat. Alguns sí que s'ha quedat, però no gaires. No. A Ponts n'hi ha quedat molts, però per aquí no molts. Els turistes, llavors, no anaven sinó a Caldes. La temporada de l'hotel de Caldes, turistes pels pobles, no n'hi era. Com es pujaven els turistes a Caldes? Pues antes de pujar a la carretera, hi eren 3 o 4 colles de matxos que els pujaven des del pont a Caldes, el que volia pujar a cavall, i el que no, pues pujava a peu, andando. Però el turisme, fins que no hi va estar la carretera, doncs pujaven amb matxos a cavall des de Pont cap a Caldes. I fins inclús alguns gent de jo que venien allà pel port de Rus. El port de Rus, d'allà de la part de Capdella, baixaven cap aquí a Tagull per anar a fer els banys a Caldes, però tot a base amb cavalleria. És que pujaven a cavall, res més, cap a Caldes. Sí, jo sí feia excursions cap a Aigüestortes, amb animals, sempre. Sí. I aquests que pujaven els animals cap a Caldes, qui eren? Eren gent de la vall? Pues vindria de Bullí, després Ferrenou, i després n'hi era 2 o 3 del pont que s'hi dedicaven. I nosaltres per fer excursions també. Teníem rucs i acompanyar-los. Bueno, pues Franco, nosaltres l'esperàvem a Llebreta, amb els matxos, com a guilles. Primer de tarda, el dia antes, ens van fer anar allà a la Farga, a 3. Ens van fer passar, no sé per quants puestos, amb els moros al davant, per a veure el que s'era d'organitzar per l'endemà. L'endemà li van posar una barca a Llebreta per pescar i quan la barca arribava així, es tortella a l'altra punta, no em va saber agafar cap. Dice, no quieren picar. I quan vam arribar a Aigüestortes, particularment m'hi va preguntar jo si aquell tossal d'allà del graller, què tossal és aquell. I va pujar dalt d'una pedra que feia una mica així, va relliscar i s'hi va quedar sentat. Tots a buscar-la per plegar-la. Dice, nada, no pasaba nada. Y cuando se va a aixecar, dice, esto es lo más bonito que he visto en mi vida. Vaig quedar jo. Dice, se va a hacer Parque Nacional. I d'allí va començar a vindre el que era Parque Nacional, o el que avui. Sí. I cap a on va marxar llavors, com es pot? Bueno, aquesta vegada no. La següent. La següent vegada, llavors van obrir la carretera, una pista i va fer el cruce cap a Espot, però aquella vegada ja no s'hi va parar. A Aigüestortes, només va anar de pas. I una altra vegada va vindre que era d'anar a Estany Negre, però es va fotre ploure i ja se'n va tornar de Cavallers. I nosaltres esperar-la allí tot el dia i d'allí vam tornar cap a casa.